Hi havia molts hoteles de gallegos, de prostitució. I mobles. I mobleros. I panaderies. Sí. Això era el Gachupín, que li deien. Això abans de l'exili. Era el abarrotero, que Després de diem. l'exili es va fundar el Colegio de México i va haver-hi tota una ola intel·lectual, intel·ligent, de provocar sistemes culturals dintre de la literatura, la música, tot això va venir així molt fort. L'exili. Mèxic encara en els col·legis, quan els meus fills eren petits, els ensenyaven que Cuauhtémoc quemó los pies, que Cortés quemó los pies de Cuauhtémoc. Llavors hi ha hagut una mena de fòbia en els conquistadores, cosa que no ha passat a Puerto Rico, cosa que no ha passat a Argentina, cosa que no ha passat a Xile, i perquè vaig estar a Puerto Rico i tots tenen «Oi, mi abuela era espanyola, con mucho gusto», i aquí jo m'he hagut de defensar moltes vegades més que tu, perquè he viscut aquí, de dir, «Ay, ¿usted de dónde es? Yo soy mexicano, usted no es mexicano, usted es gachupina». No, fíjese que soy catalana, he hagut de contestar. Llavors ja se n'ha anat això. Però quan el meu pare va arribar l'any 49 deia, quan el dia del 7 de setembre, que és el dia de la independència, deien «Viva México, mueren los gachupines». El meu pare encara es va trobar això. Ja s'ha acabat. Els refugiats va venir una bola de gent intel·lectual que no van ser conquistadors, que van ser treballadors de la cultura, que van ser intel·lectuals i que van fundar les escoles, el Vives, el Col·legi de Mèxic i tot això. Llavors nosaltres vam arribar quan ja aquesta postura espanyola nova de refugiats estava molt armada ja, molt bé. Ara, mor Franco, ve l'ambaixada espanyola, canvia el cas de la república i tot el que hi havia, el merder que hi havia, i comencen a dir, bueno, obrim portes perquè Espanya arriba a Mèxic i s'han acabat, perquè amb l'Echeverría hi havia, tu saps que hi va haver-hi cortades les relacions. Hi havia relacions diplomàtiques. Llavors, inclusiu, la cultura a vegades obre més mentalment les posicions obertes que el comerç. El comerç és un negoci per a la cultura. Va venir el Fernando de Almanza, que ha sigut el companyero del rei fins ara, va ser el primer de cultura que va venir consellero de Cultura de l'Ambaixada d'Espanya. Obrir portes. Ens vam fer molt amics, fèiem coses a Oaxaca, a Veracruz, anàvem d'aquí cap allà i el vam ajudar molt. Jo li deia, tu pareces de l'embajada catalana, perquè tot el que li donàvem nosaltres era de Catalunya. Ja teníem el Guinovar i tota aquesta gent, oi, contents? Ens vam unir molt gràcies a aquests personatges que van venir amb l'Ambaixada d'Espanya, no políticament en cap forma, sinó culturalment. Llavors, tots els agregats culturals que han vingut d'Espanya aquí a l'ambaixada hem sigut amics i sempre hi ha hagut una continuïtat. Els vam invitar i els vam fer entrar a lo que és l'Orfeó Català perquè els catalans no rebien. Tu saps que són pesats els catalans, no ho gravis. Són una pesadilla. Fernando d'Almanza, que volia entrar en totes les institucions espanyoles aquí a Mèxic, li van tancar la porta. El que li va costar més va ser l'Orfeó Català, nena. L'Orfeó, t'ho estic dient. Nosaltres érem bitxos raros. No, és que, espera't, Anna Maria, els de l'Orfeó, quan nosaltres van venir, vam viure 10 anys al franquisme. Llavors no creien que érem catalanes, republicanes i que bla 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 i bla bla bla. I com que havíem sigut de la Falange a fuerces, tu saps la història, anaves al col·legi i vés de la Falange. I ens van ensenyar els ballets catalans, els de la Falange, i aquí es pensaven que havien inventat l'hilo negre, nosaltres els ho sabíem. Diu, però els han ensenyat la Falange, però no els agradava. Jo vaig quedar viuda als 27 anys, amb els 3 fills. I me'n vaig endur els meus pares a viure amb mi perquè tenien una casa una mica gran, perquè m'ajudessin, i començar a pencar. Des de llavors no he parat. Però vaig servir amb una galeria d'art i uns diners que em va deixar el meu marit, que era molt jove, va morir als 30 anys, un home de 30 anys no té guardat res encara, oi? Doncs els vaig col·locar en aquesta galeria i em va enredar aquesta senyora, es va tancar la galeria, vaig perdre els calés, vaig perdre tot, i després la Montse es va divorciar i entre totes dues vam posar la galeria. Totes tres, vam començar a fer decoracions i aquesta estava fora, anava i venia, però la que vam iniciar vam ser la Montse i jo amb un local petitet i després ja ens vam passar a la calle Ambogo. Som 3 germanes, la Montse i jo, l'Anna Maria en aquest moment vivia a Arizona i la Montse i jo vam dir, bueno, comencem a fer alguna cosa. Jo ja havia treballat en aquesta galeria que es havia tancat, ja coneixia el medio artístic una mica, estàvem molt interessades,
perquè fèiem decoracions amb uns catalans que anàvem a Acapulco i penjàvem cortines i qui sap què, però ens van oferir aquest local i vam començar, ens vam aventar així a lo quijotesco, no? Bum, a veure què passa. Jo venia cada any. Cada any venia un rato. Un mes o dos, o venia a vegades l'estiu, després l'hivern, però ja que vaig deixar als Estats Units el 67. Bueno, el 64 vam obrir la galeria i el 66 ens vam canviar ja amb una galeria en sèrio, gran, una casa porfiriana molt maca, i allà vam començar tota la gran aventura. Es va desenvolupar el Salón Independiente de Pintura, es va fer tota una transició de lo que era l'arte mexicano, ens vam unir amb un pilot de gent jove i precisament tots els col·laboradors d'Octavio Paz, de la revista Plural, i tot això, el Sakai, el Felgueres, el Vicente Rojo, tota aquesta gent vam fer un grup molt maco i la galeria era com la casa de tots i això va ajudar, també ens va ajudar a pujar més de pressa, perquè o puges per diners, o puges per amics, o puges per alguna cosa. I els pintors van tenir fe en nosaltres, ens van veure que teníem tota aquesta idea i totes aquestes ganes i aquesta voluntat i aquesta esperança de fer les coses. I fins ara.